Tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal? Benvinguts en el Tiki-taki, una nova edició d'aquest programa d'on avui parlarem del partit aquest intercomarcal que es va jugar ahir a Cornellà entre el Real Club Deportiu Espanyol i el Futbol Club Barcelona. Bé, partit que van acabar 2-2, típic partit d'aquests dos equips que últimament sembla que estan abonats a l'empat. Un any més l'Espanyol ha tornat a quedar-se sense poder guanyar en el Barça en el seu estadi, o sigui, amb el d'ahir ja són 17, em sembla, 17 vegades van estar a punt per l'últim minut. El qui menys ens ho pensava ens va salvar un puntet. Bé, estem celebrant un puntet, era un partit trampa, ja ho sabem, per ells és com jugar a la final de la Champions, però el que respecta al partit, doncs bé, el partit van haver ocasions per als dos equips, va ser un partit entretingut, algunes entrades fortes, sobretot la del que hi va haver a l'Araujo, li va fotre una patada guapa d'aquelles. Bé, després va haver l'enganxada del Choni de Castefa amb el Piqué, amb el Pijo a la Bonanova, doncs res, el Piqué aquí la va cagar, perquè tot s'ha de dir, no pots entrar amb un nano que acaba de començar, tu tens 35 anys, el tio va provocar, doncs, quan continues corrent aquell toque en el cap sobrava. Tira, passa d'ell i ja està, I si vols fer-li el toque, doncs mira, li has tret una targeta groga al nano, però després no li fotis al cap allà, que tens 35 tacos, tio. I a més pensa una mica, la setmana que ve, en què ens presentem a València, amb Mingueza i Eric Garcia a les centrals, si no es recupera Araujo. Doncs anem bé, Gràcies, Piqué. Això per començar. El partit, doncs bé, lo típic, crits anti-Catalunya, crits anti-Barça, molta bandera espanyola, bueno, què esperàvem a la seu de Ciutadans? O sigui, és el que hi ha, si no són de Ciutadans són del PDeCAT, o sigui que tampoc ens equivoquem molt. Lo típic de sempre, crits i insults i bueno, lo típic, és que no saben animar el seu club, però no entrarem en això. Tot s'ha de dir coses lletges del partit, doncs per exemple, lo d'Araujo. Araujo quan van expulsar el Nico Melamed, doncs es va anar cap amb ell i li va dir segunda, no tio, això no es fa en aquesta jornada, espera't, d'aquí 4 o 5 jornades ja en podem enfotre'ns, però encara no, tio, no t'avancis, perquè ara imagina que no les passen putes, i que ara comencen a guanyar partits i tiren amunt, ja l'has cagat, has fet el ridícul, no home no, això ens hem d'esperar fins a la jornada 34 o així, no se'ls hi pot dir, però bé, el partit, doncs això, jo crec que el resultat va ser just, per molt que ploressin en l'àrbit no els va ajudar a res, tota la setmana queixant-se de l'Hernández, traient estadístiques, el tontopolles aquest del Perico que vola, que també ara surt per TV3 fent el ridícul, perquè és com un payasito. Jo ho soc i dic moltes xorrades aquí, però no surt a la televisió pública fent el ridícul i parlo en català perfecte, no com tu, que a la Jota li dius ye, vale? Doncs aquest que es va passar tota la puta setmana parlant en els programes de TV3 de l'Hernández, de que els hi robaran, de que ens robaran el partit, a veure quin penal, que no sé què, doncs mira, què vols que et digui, no va haver-hi res de tot això, vale? Ara sí, tens ja l'excusa de queixar-te dels minuts que us van afegir, els minuts es van afegir pels dos, si l'antiguo Gominas, que ara sembla Bodere, que amb aquesta estrena, no hagués fet tant cuento amb aquella jugada de la dama que va perdre gairebé un minut a terra, perquè no, si veus la repetició no li va fer res, val? Doncs potser haguessin tret un minut menys. Si no haguessin perdut temps, l'àrbitre en el descompte no hagués augmentat un minut més. Es van fer molts canvis, o sigui, jo calculo que fins i tot 6 minuts va ser poc. Però bueno, us va tocar els collons que a l'últim minut doncs marqués el Luke de Jong, cosa que a nosaltres també ens va flipar. Un jugador que el teníem defenestrat i ara resulta que ens està donant més punts que qualsevol dels fitxatges que hem fotut. Bé, doncs això és el que va dir el derbi, vale? Bueno, el derbi, el que abans era un derbi, ara... És que a vegades ens escapa, Encara li volem dir derbi, però no, és que no, és impossible, o sigui...
A Camp Montilla no és Barcelona, què vols que et digui. Però bé, el que respecta al Barça, Ter Stegen, bueno, el de sempre, xuten dos pilotes, dos gols. La defensa, Serginho Dest no ho va fer malament, dintre de tot no va fer malament. Per mi, en el segon gol de l'Espanyol, el passe de Darder, meravellós, control perfecte de Raúl de Tomàs, que es troba sol i li enganxa i fa el 2-1, tothom critica l'Eric Garcia, però és que l'Eric Garcia està pendent d'un altre i el Serginho Dest és el que abandona la marca i ell té que recular i se'l menja. I se'l menja. Val? El primer gol de l'Espanyol doncs, no es pot dir que és una cagada de defensa. O sigui, Darder té un guà al peu, això ho sabem. I li va fotre, vale, va tocar amb un jugador i li va desviar una mica la trajectòria, però la pilota hi anava. Bon gol. El que respecta a la defensa, doncs mira, Jordi Alba no va estar malament, a vegades alguna, bueno, va fotre la cagada aquella que hagués pogut ser el 2-0, que ja ho fa Luc de Jong i li foto dos tiquitaquis seguits. Val? O sigui, fotres una cagada, tio, a més et venia a l'esquerra, què collons vas fotre amb el peu? Vale? O sigui, allò que li deien el tuercebotes, doncs aquest és un tuercebotes. El que respecta a Busquets, ahir no, tio. No. No, Xavi, comença a pensar en fotre Frenkie de Jong en el lloc de Busquets i fer jugar Nico i Pedri davant. Val? I després una altra cosa, tenim un colló d'extrems. Per què fas jugar el Gavi? Si tenim un colló d'extrems, ho ha de fer bé, ho fa bé, però, hòstia, que ahir semblava que haguessin fet els dos jugadors més revolucionats a la Lliga van jugar ahir. Un és el Baré aquest i l'altre és el Gavi. O sigui, són dos jugadors que no es marcaven, sinó haguessin saltat xispes. I el que respecta a la davantera, bueno, Adama, què vols que et digui? Sembla el Davids de l'època quan va arribar el Ronaldinho aquí, no? Que ens va donar una segona volta espectacular. És un tio bo, té una jugada, no té definició, vale, el 2-0 que el tenia ell en els peus, va xutar el ninot, va xutar a trencar i li va donar aquí, com li hagués pogut donar aquí, com li hagués pogut donar aquí, com l'hagués pogut parar. O sigui, no defineix, no sap definir. Ferran Torres li falta encara competició. Li falta competició. No és un nou, o sigui, no intentem posar-lo de nou. I, bueno, ja t'ho he dit, o sigui, els canvis, doncs, no van aportar res. No van aportar res perquè els canvis no van aportar res. O sigui, Eric Garcia va sortir perquè Araujo estava lesionat de la patada de l'Álvaro Kosovar i Frenkie de Jong el vas canviar per Nico, em sembla, o Aubameyang vas canviar-lo per Frenkie de Jong i després Nico per Gavi o per Pedri, no sé, els canvis van ser molt, molt estranys. I vas fer sortir a Dembélé, molt bé, el tens, doncs fes-ho jugar. Ahir va anar a la seva, va fotre dos xuts que no van estar malament, molt fluixos, molt centrats, però és Dembélé, ja ho saps. Jo només et dic una cosa, Xavi Hernández, ahir que a la desesperada vas treure el Luc de Jong, però jo no sé si dir-te que tenint a la dama que sap fotre aquests centros i el Luc de Jong, que aviam, serà tot el dolent que hem dit d'ell, que no és jugador pel Barça, però s'ha rematat molt bé de cap. Jo no sé si hauria de jugar Luc de Jong més minuts, no tan pocs minuts, sinó més minuts i que la dama li foti aquests centros tan bons. La setmana que ve juguen contra València, té una defensa molt alta, no voldràs jugar que entri Pedri, que entri Gavi per allà. No sé, rumia tu, però jo la setmana que ve potser trauria Busquets i posaria Frenkie de Jong en el seu lloc i jugaria amb Nico i Pedri i davant, si vols fer jugar el Ferran Torres, el fas jugar, però jo faria jugar Dembélé, Adama i al mig, el Luc de Jong, almenys. Prou la primera part. Qui et diu a tu que dues entrades una bona de la Dama i un xut d'aquells raros que fot el Dembélé, doncs ja està. Continuem quarts, de moment estem a Champions, però hem de guanyar el partit que tenim contra el Rayo. El Betis està imparable. El Sevilla també, el Madrid va punxar, però bé, ja veurem com acaba. En definitiva, que el partit metropolità aquest que vam jugar ahir, doncs mira, vam treure un puntet a fora, amb un camp difícil per nosaltres, perquè ja sabem que per ells és com jugar la final de la Champions, i ja sabem que quan ells juguen una final no la guanyen mai. I res, i ara esperar el dijous, que ve el Nàpols, esperem fer un bon partit, un bon resultat, i ja veurem. Moltes ganes de l'Europa League no n'hi ha. No n'hi ha. O la Lliga Europa, com diuen els de TV3, que ara l'han traduït, han fet la traducció. O sigui, no diuen la Lliga de Campions, no, diuen la Champions League i ara la Lliga Europa.
Doncs l'Europa League aquesta, molta emoció no dona. Però bé, si es guanya, doncs que es guanyi. I res. I esperar-vos en el proper Tiki-Taki, que serà per comentar el Barça-Nàpols. I res, els meus amics pericos, un petó, un any més sense guanyar, ara ploreu pel temps. Nosaltres també plorem, Però ara us toca a vosaltres. O si no, que surti un perico i faci un tiquitaca del polígono, ¿vale? Que res, que un petó per tots, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.